Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? Mare meua, com vos agraden els productes de la nostra, els nostres patrocinadors oficials. Una marca que se descriu com el llegat d'un regne, l'amor per la terreta, la nostra cultura, llengua i tradicions. Che, l'amor per lo nostre. Gràcies a ell tenim este nou micro per a que nos sentau millor. Bé, ja coneixeu les camisetes. I si no les coneixeu, cliqueu en l'enllaç al vídeo que teniu per ací. Però avui volem que conegueu les tasses més valencianistes que es podeu imaginar. Totes dissenyades en València, de gran qualitat i de dibuix imborrable. La primera de totes és la tassa I Love Regne de València, en el fondo blanc i les paraules I, Coret, Regne de València, per a demostrar tot lo que ames a la teua terra. Perfecta per a regalar-li-la a qui més vulguis. També tenim la tassa La Xeperudeta, que sigues o no catòlic, és tot un signe de valenciania i de respecte cap a les dones valencianes. És nostra patrona. I per últim, la famosíssima tassa Rolling Senyera, la més venuda, que combina la llengua dels Rolling Stones en la Real Senyera valenciana i la frase Regne de València, al més pur estil rocker. Des de xuna tots els dies en la llengua valenciana. Com aconseguir-les? És molt fàcil. Entreu en la web de la nostra .es, trieu la tassa que vulgueu i quan vos aparega l'apartat de cupons, on te demanen el còdic, teniu que ficar el còdic Gent del Món, en el que tindreu un descompte en la vostra compra. Només per ser seguidors d'este canal. Esperem que vos hagi agradat molt el vídeo, que li doneu un bon like si és que és aixina. Subscriviu-vos al canal, activeu la campanya de notificacions per estar atents a tots els productes de lo nostre, seguiu-nos en totes les nostres redes socials, Però sobretot... No te baixes del món!